Comença el tercer temps. Avui amb el refresc de Fernando Polo. Disculpeu el radar, però és que amb aquestes normes Covid he anat a l'estudi d'ara. I també amb l'efecte Costa, el vicepresident Borda, la veu dels protagonistes i les conclusions de Ricard Torquemada. M'agrada. Tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. El Barça ha guanyat 0-4 a Granada, una de les victòries més còmodes de la temporada, gràcies sobretot a l'efectivitat que tant reclamava Koeman a la primera meitat. Conclusions del partit d'avui. Comença el Ricard Torquemada. Ricard, què t'ha agradat? L'efectivitat, la rematada de Griezmann i Messi. Dos gols cadascú, Messi 4 gols en dos partits, a la mateixa setmana, dos a Bilbao, dos a Granada. I un equip com el Barça necessita que quan les coses no surten del tot rodones, com ha passat a la primera part, on el Barça no ha fet un bon partit, el Barça marqui la diferència en les rematades. És veritat que s'han escapat molts punts aquesta temporada i hem sentit molt Koeman lamentar aquesta falta d'efectivitat. Avui ha estat l'altra cara de la moneda. O sigui, avui ha estat un equip que, sobretot a la primera part, tot el que ha rematat, com ha dit el Carles, entre els tres pals, han estat gols. Sobretot la confiança també ha millorat amb Griezmann, l'autoestima de Griezmann, que ha fet dos gols de concentració, perquè el primer gol, tot i que està en orsai, gira molt ràpid. La pilota ve molt ràpid i si no estàs concentrat no pots controlar, girar i rematar. Ho fa ràpid. I el segon també fa una execució ràpida, de jugador d'àrea. No estic del tot convençut de l'estructura ofensiva nova d'aquesta Messi, Dembélé i Griezmann, però està funcionant números a la mà. I de Messi, dir que Messi recuperi el gol fins al punt de posar-se pichichi en una temporada on hem dubtat tant del Messi capaç de marcar diferències, doncs posa les coses al lloc. És que hi ha jugadors que van més enllà del rendiment, de l'edat, del seu moment. Messi fa moltes coses, però continua fent gols. Avui això ha marcat el partit fins al punt que la segona part al Barça li ha plantat un escenari còmode. Dubtes? Sobre si Koeman ja ha trobat mig camp i davantera. Tinc la sensació que aquesta setmana pot ser una setmana important per Koeman i que el mig camp de 3 fa la sensació que tira endavant i que veurem quina continuïtat té aquesta connexió Dembélé-Messi-Griezmann. Dic aquesta perquè jo encara no l'acabo de veure gaire clara, perquè és poc harmònica, no? Messi sí és el vèrtex del romb, és un fals nou, se sent còmode, però Dembélé i Griezmann tenen funcions oposades. Avui els hem vist més oberts que Sant Mamés, per Dembélé és natural, però per Griezmann no. Però, en canvi, l'hem vist molt obert, però l'hem vist marcar diferències a l'àrea. La seva trajectòria d'esquerra cap a dintre no és la fàcil, no és la natural, perquè ell és esquerrà i, per tant, això reforça el punt fort cap a la dreta. Però, en canvi, Griezmann sí està sentint còmode. Braithwaite és un jugador molt més referència. En canvi, amb Griezmann, cadascú ha d'adaptar la seva naturalesa a les posicions. La sensació és que ha funcionat molt bé, que més enllà d'ajustos tàctics, de matisos i d'això que estic explicant, tots tres futbolistes han assumit bé el nou rol, s'hi han entès, hem vist versions pròximes molt bones de tots tres i veurem si aquesta setmana és la construcció d'unes vies per les quals el vehicle avança. Al darrere és una altra cosa, perquè avui han jugat centrals suplents, però de mig camp cap endavant potser Koeman ha trobat el que buscava. I què no pots entendre? Les expulsions reincidents de De La Fuente. O sigui, 7 expulsions en 5 temporades és un número alarmant per un futbolista, doncs per algú que és a la banqueta encara més. Jo entenc que algú se li pugui escalfar la boca, que sigui passional, que no tingui cert control emocional en un moment, en dos, però hi ha un moment en què ho has de corregir. I avui l'expulsió arriba al minut 17 o 18, quan el Barça no ha patit cap injustícia arbitral, al contrari, el qui tenia queixes era el Granada pel primer gol. No és transcendent, perquè el Barça continua vivint i els futbolistes continuen jugant i no és transcendent. Però sí que és una qüestió que ha de ser resolta individualment, pel mateix De La Fuente, d'entendre que la imatge del club també està en joc i que el col·lectiu necessita
conductes adequades. I 7 expulsions en 5 temporades, que és el que ha dit el Jaume Ramon, em costa molt d'entendre. Aquestes expulsions excessives ja de l'entrenador de porteres al Barça, De La Fuente, l'elecció de Koeman per al mig camp i per a la davantera en els últims partits i en els que han de venir, i l'efectivitat de cara a porteria de Griezmann i Messi, són les conclusions del Ricard Torquemada d'aquest Granada 0, Barça 4, mentre esperem Koeman, arriba l'efecte Costa. La TDT. Quin bon partit avui. Es nota que els jugadors estan en forma, perquè és tan important cuidar-te bé, sobretot si tens colesterol alt. I ara més que mai, hauríem de recuperar el control del nivell de colesterol, ja que és el responsable del 60% de les malalties del cor. Per això, passi el que passi, no ho podem deixar estar. Cuida't amb un Danacol al dia, que t'ajuda a reduir el colesterol alt de forma 100% natural. Els seus estudis clínics avalats per la Fundació Espanyola del Cor ho confirmen. Danacol funciona. Vegeu-ne les pautes de consum a danacol.es. Si preneu medicació i durant l'embaràs o la lactància, consulteu amb el metge. L'efecte Costa. Bona tarda, Jordi. Hola, Ricard. Bé, la segona part, l'equip ja ha entès més el que necessitava. Mira, la primera part de la segona part, fins al canvi de Messi de Jong, que és el moment en què s'acaba el partit, a mi m'ha agradat molt més aquells 20 minuts que la primera part, però clar, el marcador no té res a veure. Vull dir. Clar, però també és més fàcil jugar aquells minuts, també, Jordi. Sí, no has de mirar porteries, has d'interpretar el que toca, que és tenir-la, no? Sí, però també l'has mirat a la porteria, vull dir que t'has plantat a la frontal, sí, de l'àrea rival, has, sí, mogut, sí, la pilota amb sentit, amb fluidesa, tots ben junts, i d'allà n'ha sortit per mi un golaç, segurament el més bonic d'avui, el quart de Griezmann. És veritat, no, ja no era molt partit, i a partir del 0-4, evidentment, s'ha acabat el bròquil, però bé, jo la veritat és que no estava gaire segur que el Barça prengués un camí diferent que el que havia seguit a la primera part. Que pogués domar el partit i ho ha fet. Sí, també és veritat, ara escoltant el jugador del Granada, que ha fet la sensació que ells al, sí, descans ja estaven pensant en una, sí, altra, sí, cosa, però és que a mi m'és igual. És a dir, és veritat, sí, sí, tu has de fer el que et toca. Jo em fixo en la voluntat que té el Barça, que no sempre pots traduir, no sempre pots fer-la. Uh-huh. I segurament hi ajuden a 0-3, que el rival estigui pensant en una altra cosa, però a mi aquells 20 minuts m'han agradat. Hi ha hagut una estona que el Barça ha jugat molt bé. I els canvis, què t'han semblat? El moviment de Koeman amb Messi i amb Messi i amb la resta. Bé, molt bé. No, si és que del millor que extrec del partit d'avui, des del punt de vista de la seqüència de 3 victòries, el millor per mi és la confiança que es veu que ha recuperat l'equip en ell mateix, i sobretot que vam acabar l'any després d'aquell empat amb l'Eibar, amb Koeman pràcticament dient adéu a la Lliga, i tots ho pensàvem com ell, i jo continuo pensant que el Barça no guanyarà la Lliga. Per mi el risc d'aquell exercici de realisme era que tothom abaixés els braços, i l'equip ha fet exactament el contrari. Jo, a mi això em sembla que és destacable, i del partit d'avui... Arriba Koeman, Jordi? Doncs... Aguanta un moment. Sí, sí. Bona tarda, Ronald. Has mantingut l'equip i una mica la idea del que va fer l'equip a Sant Mamés. Et volia demanar per la funció de Griezmann. En aquesta posició, des de l'esquerra, ha fet 2 gols, ha arribat molt a l'àrea... Griezmann i Dembélé tenen funcions diferents en aquesta mateixa idea. Sí, es verdad, porque bueno, intentamos jugar con los tres arriba, con bastante libertad, y claro, Leo como gran jugador es busca balón, baja para jugar y tener la profundidad con Antoine y Usman, y claro, Usman es diferente que Antoine, pero yo creo que también en momentos cuando llegamos arriba hay que estar dentro del área y poder marcar, y yo creo que por eso también Antoine estuvo muy bien hoy. Hola, míster. Què t'ha semblat l'actuació de Leo Messi d'avui? Més enllà d'avui, veure'l recuperar aquestes sensacions, aquesta efectivitat, què significa per l'equip, per aconseguir marcadors tan rotunds com el d'avui? I com heu pactat la seva substitució, si és una cosa que heu parlat al descans donat al marcador?
Bueno, primero que, claro, que el Barça necesita a Leo por su juego, por su importancia en crear oportunidades y también por su efectividad, que yo creo que es algo grande que necesitamos para lograr muchas cosas, cosas muy, muy grandes y luchar por los títulos. Es uno. Segunda, bueno, en primera parte había varios jugadores con molestias y, bueno, con el resultado hemos podido cambiar a Leo, también a Frenkie, y tuvimos el problema con Araujo en el calentamiento que tuvo unas molestias y no hemos querido arriesgar con él. Y Des también tuvo unas molestias y, claro, que hemos podido reservar a estos jugadores, sobre todo con un resultado muy favorable para nosotros. Hola, Mister Adrián Alves, en directo para el Carrusel Deportivo de la SER. Usted decía hace poco que la gente tiene que ser consciente de que el Barça esta temporada no puede aspirar a todos los títulos, porque evidentemente es un año difícil, es un año de cambios, pero con este nivel de Leo Messi, con esta versión de Leo Messi, ¿cree que el Barça sí puede aspirar a todo? Bueno, claro que luchar no es depende solo un jugador. Luchar es tiene que ser la mentalidad del equipo. Y sabemos que tenemos jugadores importantes que no pueden jugar en este momento. Yo creo que si todo el mundo está bien y todos están a su mejor forma, yo creo que sí, es algo posible. Pero de momento, con la distancia que tenemos, es complicado, pero yo creo que el equipo está mejorando mucho. Y había una semana muy importante con 3 partidos fuera de casa y hemos logrado los 9 puntos y además con un muy buen juego que a mí da mucha confianza por delante. Segunda pregunta, Elena Condis, Cadena COPE. Hola, Ronald. Elena Condis, de Tiempo de la Cadena COPE. Ricky Puig hoy ha vuelto a tener minutos, ha tenido muy poco protagonismo contigo esta temporada. ¿Tú qué le recomiendas directamente a Ricky Puig? ¿Que salga en busca de minutos como Aleñá o que se quede? Bueno, primero parece que tengo algo en contra de Ricky, pero no es así, porque otro día estuve hablando de jugadores jóvenes y parece hablé solo sobre Ricky. No es verdad. En general, hablado, tenemos otros jugadores muy jóvenes como Conrad, como Junior, como Mateos, que también últimamente no tienen minutos. Y bueno, pero siempre cojáis un nombre y no es bueno para Ricky, no es bueno para mí. Yo quiero el mejor para cada jugador. Y si yo tengo algo con Ricky y si yo pienso algo sobre su juego, hablamos. No hay ningún problema. Y es depende del jugador mismo. Yo creo que siempre hay que estar de acuerdo para su futuro, que es lo mejor para el jugador. Entonces, en general, hablando y no solo por Ricky. Segunda pregunta, Alfredo Martínez, Onda Cero. Hola, buenas noches, Mister Alfredo Martínez, en directo para el Radio Estadio de Onda Cero. El equipo necesitaba esta confianza. El otro día hablábamos de un punto de inflexión en San Mamés, pero esta regularidad que al fin ha tenido, esta continuidad, era fundamental para que también el factor suerte ayude y el equipo vaya para arriba definitivamente, ¿no? Un poco de continuidad y regularidad, ¿verdad? Sí, es verdad. Yo creo que estamos más tranquilos y también yo creo que entramos más concentrados que en varios partidos que hemos jugado, porque si estamos concentrados y hay buena posición de balón, si hay ritmo de balón, yo creo que hay pocos equipos que nos pueden controlar y además tener la efectividad que hemos tenido hoy es para decir que estamos en un buen camino, pero ser humilde y sigue trabajando y seguir mejorando cosas. Sí, buena pregunta, Josep Capel, Radio Nacional de España. Hola, a ver ahora. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, Mister. Me gustaría preguntarle por la aportación de De Jong y el cambio en los últimos partidos. Si definitivamente cree que se está viendo el... Perdem el... Frenkie De Jong, que todos esperaban... Bueno, anteriormente en los últimos años y tampoco en la selección ha jugado tan
arriba como últimamente. Yo creo que es una calidad que él tiene, pero nunca en pocos partidos ha usado. Y en esta manera que estamos últimamente en el medio campo, necesitamos gente desde medio campo que ya también llegan al área. Y él tiene el físico, él tiene el sprint, él tiene el dribbling con balón. Entonces tiene mucho más que solo intentar ayudar a construir el balón desde atrás. Entonces es un paso también en su responsabilidad para este equipo que está dando en este momento. Y ojalá que sigamos así. Següent pregunta, Xavi Lemus, TV3. Sí, hola, Ronald. Per culpa de la lesió d'Araujo, abans de començar el partit, has hagut, diríem que, d'improvisar una parella de centrals com és Mingueza i Umtiti. L'equip ha aconseguit acabar el partit amb la porteria a zero. Quina valoració fas de l'aportació dels dos jugadors d'aquesta parella de centrals en aquest partit? Gràcies. Bueno, siempre es importante en un partido cuando nos ponemos delante tener la portería a cero hasta el último momento del partido. Yo creo que defensivamente el equipo estuvo muy bien y Samuel, bueno, ha sido su primer partido hace mucho tiempo hasta el último minuto y yo creo que ha hecho bien, ha hecho muy bien defensivamente, estuvimos bien. Y con los centrales, con Busi por delante y sobre todo con nuestro juego de posición, desde atrás también ha hecho muchos pases verticales, que a mí me gusta y mejor que... Porque nos faltaba Lenglet, no pudimos jugar con Araujo y claro, necesitamos más. Y Umtiti, como Óscar, ha demostrado tener sitio en esta plantilla. Última pregunta, Germán Bona, Diario Sport. Hola, buenas tardes, Ronald. Germán Bona, del Diario Sport. Sin duda alguna, Leo Messi ha recuperado su mejor nivel. Yo quería preguntarte... Personalmente, ¿tú qué le has aportado a Leo para que haya conseguido recuperar este mejor nivel? Bueno, que desde, como he dicho otro día, desde el primer día el contacto con Leo ha sido bien, porque desde el primer día que ha entrenado con nosotros ha hecho el máximo para estar en forma, para ayudar al equipo y, bueno, también como todos, como el equipo nos ha costado, bueno, durante un periodo en nuestra temporada y últimamente está bien, que está con muchísima efectividad y esto estamos acostumbrados de él, ¿no? Que si hay un partido, dos partidos donde no marca, seguramente unas personas van a estar... descontento o preocupado, porque yo he visto a este jugador muy motivado durante todos los días de los entrenos y en los partidos y en el vestuario y claro que últimamente está marcando más goles que, por ejemplo, en el principio de temporada, pero no quiere decir que está más metido, porque son también momentos de un jugador, de un futbolista que balones entra y ahora entra también. Yo creo que en muchos partidos el portero de contrario ha sido el mejor hombre sobre el campo. También influye en su efectividad, claro. Moltes gràcies a tots, muchas gracias a todos. Bé, doncs, Ronald Koeman, content i que veu coses positives en tot el que està passant al voltant del Barça. Jordi, per acabar, creus que ha trobat equip? Jo crec que sí. Com a mínim, la base ofensiva amb aquest triangle al mig del camp, tot i que no sé de quina manera Busquets pot resistir tants partits seguits, però en parlàveu abans, i és veritat que urgeix trobar-li un recanvi. Llevat que pensi que és Mateus, que no crec, segurament haurem de mirar baix, perquè si Pjanic no el veus com a mig centre únic, i jo ja estic d'acord... Clar, Busquets no ho pot jugar tot. Avui ha tornat a acabar el partit. Sí, sí. Clar, no, més canvis ja no podia fer, però era un candidat clar a que no l'acabés, també. Bé, veurem, però com a mínim ara hi ha una línia. Jo, després de setmanes de cops de volant, ara amb tres defenses, ara aquí, ara allà, jo en això hi crec. Que no és ideal, no, perquè és que la Koeman al final té el que té. Però jo crec que treballar sobre això és interessant. Ara, veurem si l'equip té prou gasolina per resistir-ho, perquè és un no parar. Vull dir, avui has hagut d'ajudar amb el que tenies, dimecres tornaràs a jugar amb el que tens, i així fins al maig és difícil. Ara la Supercopa, la setmana que ve. Jordi, el millor del partit?
Em sap greu per Griezmann, però Messi. Adéu. Adéu, bona nit. A Aigües de Barcelona estem compromesos amb el medi ambient. Per això, des de l'any 2015 hem reduït les nostres emissions de CO2 un 42,86%. Els nostres vehicles són elèctrics i utilitzem energia verda a les nostres instal·lacions. Aigües de Barcelona, la gestió responsable. Vicepresident Borda. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Bona tarda, Refresc Polo. Bona tarda. Bé, 0-4 i 9 de 9, Borda. Veus? Deies que no hi havia una altra solució que fer de 9 de 9. Gent de poca fe. T'han fet cas. Bé, tornem a tenir hiverns com els d'abans, Messi com el d'abans i sensacions semblants a les d'abans. Fins i tot una manera de jugar similar, no?, en l'esquema de joc. Però volia parlar de la Sònia Gelmà, perquè va dir aquí fa... Home, però avui no hi és. Ja, però parlaré bé. Ah. No hi haurà dret a rèplica, diguem-ne. Si et fa por la qüestió home, dels audits... Sí, home, que tot sí. I que segur que s'ho fan per alguna cosa. Però ella, crec que va ser ella qui va dir fa unes setmanes que feia la comparació amb la temporada de Riker. Sí. Si fem cas aquesta comparació... Sí. Qui seria el Dàfids? No hi ha Dàfids. Bueno, no sé si hi ha Dàfids, això és cosa vostra. No, perquè no hi ha hagut cap fitxatge. Però sí que la recuperació va començar a venir després de Reis, en aquella temporada. Sí, sí. Amb el fitxatge de Dàfids sí que va influir. Però bé, ara, si més no, Fernando, no hi ha Dàfids, però hi ha una manera de jugar i hi ha versions individuals que s'han sentit còmode amb aquesta manera, que no sé si és la que toca o la que anirà endavant. Home, jo veig un canvi en De Jong, per exemple. Avui ha tingut una acció d'aquelles que dius aquest jugador se'l va fitxar per això. I crec que el mateix Koeman esperava més de Jong, uh-huh. I crec que ha anat parlant amb ell i ha anat tocant-li amistosament el crustó i dient-li que ell el coneix perfectament de la selecció. Ha dit que aquest De Jong no era el d'Holanda perquè aquí li demanaven més arribada i que és una altra cosa. Una altra cosa, però és que De Jong pot arribar, pot conduir, pot trencar línies de pressió, pot xutar fora l'àrea com ha fet avui, pot trepitjar l'àrea i fer gol o donar un gol com l'altre dia a Pedri. I aquest és un jugador que havia de ser capdal en els 10 anys propers del Barça des de que se'l va fitxar. Sí, sí. I estava passant d'una forma intranscendent i ningú gosava dir res perquè, clar, és que necessita una adaptació. Clar, però portem un any i mig, ja s'ha d'adaptar. Sí. A veure, Messi, no descobrim res, però el Messi que no somreia i que pràcticament no celebrava gols, ara és una altra cosa. I Pedri és un jugador en qui Koeman ha cregut sempre, perquè a més el dia del Madrid recordo que li donen la titularitat i era un partit de risc, i Pedri no va fer res de la Tramona aquell dia i el va mantenir. I ha cregut sempre. I Pedri ha tingut una explosió per mi espectacular. Avui s'ha pres un descans, que jo crec que ja li toca, no? Que no cal que sigui actor principal tots els dies. Sempre. Tampoc és normal que un noi de 18 anys... Però havia forçat la falta aquella del 0-3. Sí, però és veritat que ha tingut molt poca... Amb la pilota no ha lluït com ha participat, però a mi una cosa de Pedri, en aquest sentit de la poca participació, que és que no, ell prefereix participar bé quan li toca que no participar molt. O sigui, hi ha jugadors que quan no toquen la pilota, per exemple Griezmann, se sent fora del partit, descol·locat... I ell, en canvi, sap assumir dies on li toca ser primer actor principal, dies que li toca ser actor secundari. Avui tampoc crec que hagi estat el dia més encertat. Però, Carles, oi que ens deies que ha tingut poques participacions avui? A la primera part, exactament, a la primera part... Eren 25, poques, sí. 25, a la segona... N'ha fet més, 30. Bé. Tot i jugar menys minuts, òbviament. Bé, el Fernando ens... Deixa'm fer un parèntesi, perquè vaig a seguir l'entrenador del Granada, que no hagi dit res, que no digui res dels arbitratges, però el tema de la Fuente, que l'estàvem seguint, ho confirmarà l'acte, però de la Fuente hauria insultat a la banqueta del Granada. Ah, no era una queixa arbitral. No era una queixa era arbitral. Era un insult a la banqueta de rival. Sí. Que el partit estava calentíssim en aquell moment. Igual de gratuïta, si és així. Per això t'ho dic, que estava calentíssim i no ha pogut reprimir 0-1 encara, per això. L'enfrontament. Com? 0-1. Encara no hi ha acte, Què vols dir 0-1? 0-1. El moment de l'expulsió ha estat amb el 0-1. A pocs minuts després de imagino que Granada s'ha queixat a l'àrbitre i de la Fuente ha insultat a l'àrbitre. Però que no era un moment que el partit no estava tan decidit, vull dir això. No, el que jo vull dir és que tampoc no estava tan calent com per insultar la banqueta rival, que vull dir que això és el que simplement contextualitzava. Que no era un moment de dir que s'encès tot tant que la passió et traeix. Jo coincideixo amb tu.
A veure, deu ser molt bon preparador de porters. No, és que no, una cosa no treu l'altra, oi? Però... S'hauria de corregir, això, no? Jo crec que no és normal i no és edificant i no està dintre dels paràmetres. Ja no parlo de valor, però del que és un equip professional del nivell Barça. Borda, que estem molt estem a favor de la gent, no? amb Sant Caleta, però s'ha de corregir, sí, no, això? Sí, set expulsions sí. En cinc temporades des de la banqueta, segur. Que no toca, i la d'avui és gratuïta total. Bé, doncs tanquem... M'he oblidat de Dembélé, en aquests jugadors que estan creixent. Sí, ara vaig als jugadors que creixen. Tanquem el tema de la Fuente. Començo pel tema de Jong, que ens ha llançat el Fernando, que jo també estic d'acord en que progressa adequadament, sense encara haver arribat a veure el millor de Jong, perquè té moments de partit com a l'inici, que avui ha tornat a començar fred. Però, en general, la sensació és que s'apropa a una versió més transcendent, no? Que això era una cosa que li demanaven. Bernat, ja hi ets? Sí, sí, ja hi soc. Doncs això, què, de Jong? Bé, jo encara no li organitzaria una festa d'homenatge. Ho dic perquè crec que De Jong és un fitxatge que en el seu moment vam celebrar tots. Vam considerar, quina és aquella paraula que es fa servir de cara al futur... Estratègic? Un fitxatge estratègic. Gràcies, Bernat. Coll. Sí, oi? Coll, sí, sí. Un fitxatge estratègic, és a dir, un pal de paller del Bar, construint el Barça al futur a partir de Jong. I jo crec que aquell de Jong que esperem... Però progressa adequadament? No l'hem dit. Progressa adequadament, crec que ha de progressar millor. Crec que l'afavoreix molt el fet d'haver-se alliberat de jugar de doble pivot estricte al costat o en paral·lel a Busquets. Aquesta llibertat que Koeman obertament ja ha dit que li havia donat i, per tant, sí, crec que és una de les bones notícies. Però, diríem, pot treure millor nota, Sí, sí. Pot treure un excel·lent i t'està traient un bé. Sí, jo hi estic d'acord, però crec que, més enllà de la seva nota, la sensació és que està apareixent en zones del camp on l'equip el podia necessitar, Xavi. Perquè l'han avançat 10 metres, 10-15 metres. L'alçada de De Jong, ara segur que ha guanyat amb això dels mapes de calor que fan els estadístics, segur que el veiem al partit d'avui des d'Osca amb una alçada superior a la que estava habituat a jugar, i això el que fa és que destaquem la seva aportació ofensiva, no? O sigui, no tant en la generació de la jugada, però sí en l'arribada a l'àrea. Avui ha intentat fer una passada a l'espai per Griezmann que l'han tallat, no sé si era Germán o... Aquella passada diagonal que has dit que era made in De Bruyne. Cuirret, això la primera part, és veritat. O sigui, ja el veiem molt més a prop de l'àrea amb una incidència molt més gran en el futbol ofensiu. Ha fet aquella acció box-to-box, que ha acabat amb la rematada fora... Però aquest no era el De Jong de l'Àlex, No. No, o sigui, però és que estiguem trobant-nos ara el jugador que vam veure i ens vam enamorar. El De Jong de l'Ajax s'havia d'adaptar al Barça. O sigui, no podem demanar que faci el mateix que feia l'Ajax perquè l'Ajax manava ell i tot girava al seu voltant. I aquí és evident que això no passarà. Per tant, ell ha de posar, diríem, les seves condicions al servei del Barça. I crec que ens ha costat, o ens està costant, trobar quin és el De Jong que pot ser útil pel Barça, no? Home, sí. aquest d'ara els últims partits és força útil. I aquest jo crec que va bé pel camí. Fernando, tema Dembélé, va. No, que Dembélé és aquell jugador que sempre, esperaves molt d'ell i quan feia alguna cosa bona, els dos dies es trencava. I ara la primera notícia és que no es trenca. Toco fusta, no sé on hi ha fusta per aquí, toco fusta perquè no sigui parlar jo i dir al Barça que en un comunicat mèdic que s'ha trencat, però és un futbolista que jo crec que ha de tenir confiança física, perquè té unes condicions brutals, però clar, ve d'on ve, ve d'un forat, i ell ha de sortir d'aquest forat amb confiança. Si té aquesta confiança física i dels companys que l'envolten, que el comencen a veure com un jugador diferencial i que pot ajudar... Confien més en ell. Confien en ell. I si falla una passada o falla un dribbling, no li facin segons quins espavientos, que ell també pot passar dels companys, no? Però sempre és millor un recolzament que no una mala cara. Últimament l'hem vist implicat amb gestos, l'altre dia Sant Mamés, no? Donant ordres, dirigint, perseguint el lateral, fent cobertures... És que és un futbolista que això ho pot fer també físicament, però també després en atac és on t'ha de donar la diferència, i la pot donar. Ara, si el seu entorn... no vol dir que no sigui culpa seva a vegades quan no ho fa bé, que ell també s'equivoca i ha d'aprendre a triar millor. Però si tens al voltant gent que hi confia i que hi creu, i que creu que amb tu l'equip serà millor, tot és més fàcil. Sí, i el Barça té els jugadors que té. Ho porto dient des de l'any passat.
Aquí no és qüestió ja de si m'agrada més o m'agrada menys. No, no, és el que hi ha. És el que hi ha, sí, sí. És economia de guerra. Sí, sí. I si tu vols fer alguna cosa, has de jugar d'una forma i amb uns futbolistes que són els que hi ha. I jugant bé i amb bon rotllo dintre de tot, pots fer alguna cosa perquè la plantilla la mires i no dius ostres, és escalerilles. No, home, no. No, és l'equip més car del món ara mateix, de cost. No? Jo he notat especialment això que diu el Fernando. Em sembla especialment interessant l'entorn. Perquè tinc la sensació que hi havia jugadors, entre ells Dembélé, que quan arribaven es temien un judici sumaríssim en cas d'error no forçat. I que ara, a poc a poc, segurament a través de sentir-se més bé físicament i tenir més continuïtat, i un entrenador que segurament hi ha treballat... El veuen més atractiu. Jo crec que, o com a mínim, no el... O sigui, a veure si s'entén bé, no el menysprenen futbolísticament o el consideren, sí, sí, una opció, que jo veia alguna època en què no el consideraven una opció. No para de créixer, perquè és veritat que normalment... A tu t'està convencent, Xavi? Totalment. Jo, la meva opinió sobre Dembélé era força negativa des que va arribar, eh? Uh-huh. I estic descobrint un nou jugador. O sigui... no només per el desequilibri, aquell canvi de ritme que uh-huh. sembla Usain Bolt quan uh-huh. accelera, però perquè ha afegit lectura del joc, jugar obert quan li demanen, que això era desesperant veure'l jugar, i avui, per exemple, m'ha semblat que la segona meitat, quan l'equip necessitava tenir la pilota... Ha tocat, no ha accelerat. Ha tocat la pilota, sí, sí. Cap enrere, primer sí, toc, sí, donant circulació... Ha tingut una interpretació col·lectiva del partit. Sí, sí. És veritat. Jo hi estic d'acord. I Bernat, no sé si tots estem d'acord en que després d'uns partits on Braithwaite era titular, diríem que la davantera ja la tenim. Dembélé, Messi, Griezmann. Jo, de tots aquests noms que estàveu dient, estic d'acord amb el que dieu, però jo crec que també s'ha de fer un capítol especial i avui sí unes carícies a Griezmann. Jo crec que està fent, després del que suposa per un jugador com ell, quedar a la banqueta, que és una manera d'assenyalar-te i de dir-te, no, i que això no funciona, ell tampoc s'ho havia guanyat, és cert, però vaja, va quedar per darrere de Braithwaite, del davanter del Leganés l'any passat. El partit de l'altre dia a Bilbao i avui també, jo crec que, avui sobretot, jo crec que li donen categoria de tornar-se a guanyar aquesta titularitat i aquest lloc dins d'aquesta tripleta, que ara per ara és la que hi ha, mentre no es recuperi Ansu Fati, i mentre... Sí, no hi està, seria Ansu Fati el que entraria aquí a discutir el paper. Per tant... Molt bé, Griezmann. Però és una davantera, és una davantera, o sigui, que us convenç? La química entre tots tres, aquesta nova situació, el que estem veient... O sigui, més enllà de noms molt... propis. Jo a Griezmann el veig que ha fet com un pas enrere pel que fa a divisme, si es pot dir així. Està defensant, està... Avui fins i tot ha tingut un detall... potser no era bona per ell, però hi havia una falta, i Messi no hi era, i li ha deixat picar Pjanic. Mm-hmm. Era més bona per un dretà. També li ha deixat penals a Braithwaite. Però, Bernat, divisme, jo crec que el divisme es veu en les celebracions, perquè a mi no m'acaben de veure. Jo crec que avui no tocava, estic d'acord. No. Però jo crec que Griezmann, en quant a sacrifici defensiu, jo crec que... Sempre l'ha tingut. No se li pot treure massa. O sigui, li doneu molt de pes a la celebració del Vallès. Mira, Griezmann té una cosa, que és que és un tio que té personalitat, tot i que no es faci grans declaracions, allò que van muntant un lío, però és un tio que té fortalesa mental. Sí. Perquè ell està convençut de les seves possibilitats. Jo crec que ell té una cosa, que és que li dona molta confiança, que és campió del món. I quan tu ets campió del món, suposo que això... No, i ets campió del món com a actor principal, a més. Clar, no com a complement. Clar, i la personalitat d'un tio que és capaç de dir-li que no al Barça, i a l'any següent, sabent com està el pati, dir, escolta, ara sí, i venir aquí. I aguantar segons quines situacions que per ell no han estat massa favorables. Però per què li penalitza la celebració aquesta? No, a mi... És frívola, no? Té un punt de frívola. Sí, jo crec que la gent està predisposada en negatiu amb Griezmann. Però un moment. Políticament, avui no tocava. Només es pot dir que l'única cosa que... Que no tocava, el ball no tocava avui. Era amb el 0-4. Amb el 0-4. El que van fer Thiago i Alves a Vallecas. Ell té les seves raons, perquè després diu que li ha dit la seva filla o el seu nen. I tu dius, escolta, quan tu et demana algú al teu fill, si el pots fer feliç... Si el pots fer feliç, tots ho intentem, no? Però és allò que dintre dels codis del futbol dius, hòstia, amb aquest marcador ja, igual no d'allò. Però ell és el, però, bueno, ell és el príncep. Escolta, al final això és igual que el TikTok de Riqui Puig. Són els temps moderns. Fer un TikTok no passa res, fer una celebració d'un gol no passa res, però l'important és quan ho fas.
I si t'ho pots permetre. Ha fet, ha fet, sí, sí, ha fet, jo... ha fet dos gols, Griezmann. Sí, home, sí que s'ho podia permetre, avui. Tampoc li ha passat res, ha assistit a Messi, bé, assistit, i ha fet la passada després d'una jugada seva. Assistit. Fa un partit. És el màxim recuperador del partit. I em destaqueu la... Perdona, és una anècdota. És una anècdota. No treguis les coses. Tens raó que no hi hem de dedicar ni un minut més. No siguis tan polèmic, jo crec que ha fet un bon partit. Jo tinc algun dubte sobre aquesta davantera. Ens han de donar més mostres, no? Sí, no. O sigui, han de passar més partits que... A mi el dimecres, va ser setmana més, dimecres, a mi també em va agradar, com va funcionar. Quina alternativa hi veieu? No tant en els noms com estan ubicats al camp. Jo no crec que això pugui tenir... Sí, Si Messi està de fals 9, està content? Si està content, sí. Quina és la millor posició per Griezmann? És que... Per dreta, encarant cap a porta. Sí, doncs que vagi a la dreta i també a l'esquerra. És que no ho sé. No, el que vull dir és que aquesta situació d'aquests dos últims dies jo no crec que pugui ser una estructura vehicular, o sigui, que es pugui mantenir. Que puntualment sí, però... Bé, avui és veritat que al començament del partit sobretot semblava que jugàvem més oberts. Que... Sí, però clar, aleshores això lluny a Griezmann, no? De l'àrea... En canvi, ja ha arribat. Però també és veritat que el partit ha estat tan estrany. El partit del Barça jugant malament s'ha posat 0-3. No sé, jo tinc algun dubte sobre l'estructura. També crec que potser Koeman la pot variar, però que vaja, que els tres nous propis han de ser aquests mentre Griezmann rendeixi. És que si jugava Braithwaite, jo una mica en la línia del que diu el Bernat... Si jugava Braithwaite era perquè Griezmann havia fet oposicions perquè jugués Braithwaite. O sigui, amb condicions normals ha de jugar Griezmann i l'únic que pot aconseguir que jugui Braithwaite és Griezmann. O sigui, és l'únic que pot aconseguir que jugui Braithwaite. Aleshores, jo crec que avui ha fet un bon partit. També crec que tornant una mica a la línia de l'altre dia, li estem demanant poc perquè és que no ens havia ensenyat res. I està bé, ha fet dos gols, això. Jo crec que és molt important perquè Griezmann li ha de donar gols al Barça. Per acabar aquest bloc, Carles, relacions de Messi amb els davanters o amb la resta, o com ho tenies això? Doncs primer, les relacions de Messi són, amb Dembélé són 5 passades, sí? I amb Griezmann al final són 21 relacions. De Messi? Però, sí, de 21 Messi amb Griezmann, 5 amb Dembélé? Sí. Bé, la parella... s'ha retroalimentat. Queden molt enrere aquelles èpoques que es passaven una vegada la pilota en 90 minuts, eh? No era normal, no? Jo crec que ara es veu que no era normal, no? Sí, ara en som 21. Bé, som al tercer temps, el dia que el Barça ha guanyat a Granada per 0-4. Els partits del Barça, sempre a la TDT. Jo sóc del RAC, i quan se'm punxa la bici, ara estic més tranquil·la que mai, perquè tinc assistència en bici per només 39 euros l'any. I tu, festa del RAC. RAC, i som per ajudar. I al Sadar ja ha començat el partit del Madrid, sota la neu, una intensa neu que ja avui a Pamplona, minut 5 de partit, Osasuna 0, Madrid 0. I tram final del primer quart a la Lliga CB de bàsquet, el Manresa juga a entrar a la Copa, però ara mateix no ho faria perquè el Barça l'està doblant el marcador al Congost, 13-26 ara mateix pels blaugranes. A Catalunya Ràdio, la TDT. Què us poso? Per mi una estrella. I per tu? Jo també una estrella. Ara estem d'acord. Estem d'acord? Estrella Damm, la cervesa del Futbol Club Barcelona. Bé, Jaume, el tercer temps. En joga el partit sota la neu, dius, Jaume, el Madrid a Pamplona. Moltíssima neu, no pare. El camp està també blanc en algunes zones i segurament al descans hauran d'entrar els operaris per treure aquesta neu. Com ja han fet a la prèvia, ha estat curiosa la imatge de veure carretons i camions traient neu de la gespa del Sadar. Si no el poguessin acabar el partit, l'acabarien demà a les dues. Ah, això ja s'ha decidit? Ah, s'ha decidit, i en quin moment això és l'àrbitre o la comissió de crisi que ens ha dit l'Albert, o qui decideix que no es pot jugar i que torna demà? Això no ho sé. No? És curiós, això. Ho han pactat abans del partit, això, i jo crec que amb intervenció de la comissió de crisi. El que passa és que la decisió de no continuar sí que apela directament a l'àrbitre i als dos equips. Ara es pot jugar perfectament, sí, perfecte, eh? Sí. A sota zero, un grau sota zero. Que corrin, no? Que passa el fred. El millor del partit, qui ha estat? Aviam, Quimet. El millor jugador del partit. Ja anem a les votacions. Després d'aquest Granada 0, Barça 4, el Jordi Costa ha votat a Leo Messi. Bernat Soler. Griezmann. Griezmann. Ricard Torquemada. Griezmann. Marta, Sònia i Laia. Messi. Xavi Campos. Griezmann.
Vicepresident Borda. Griezmann. El refresc Fernando Polo. Griezmann. Albert Mora. Griezmann. El laboratori Carles i Marc. Griezmann. I el centre de Desbarat, Coll i Jaume Ramon. Griezmann. Griezmann és el més votat 8 vots. Pels membres de la TDT, però per l'audiència és Leo Messi. Tant, vot dividit avui. Jo crec que està bé repartir-ho. És que Messi, 4 gols en 2 partits, pichichi, eh? Qui ens ho havia de dir, eh? Sí. Pichichi. 11 gols. Marca la falta i tot. Què us sembla? Doncs una gran notícia. Sí, no? Sí. La millor notícia. La millor. La millor versió de Messi arriba al millor moment de la temporada i no és casualitat. El millor moment de la temporada vols dir... El millor... Ara per ah, d'acord, que van connectats. No? Sí, sí, sí. I ara arriben les eliminatòries, ja arriba Supercopa, d'aquí poc... La Supercopa et motiva, Fernando, no? Home, si hi ha un títol pel mig, ja et dic, aquesta economia de guerra... El Barça ha de competir per cada títol que jugui. Cada títol, no? No estàs per llançar massa. Si la després guanyes al Madrid, Madrid la final, què? Té un dit acció, eh? Puntua doble, no? Exacte. És que la Supercopa... Tens més a guanyar que a perdre amb la Supercopa. Sí, a mi em feia molta por la Supercopa, perquè tant una eliminació prematura com una derrota dolorosa contra el Madrid hauria fet molt mal. Però ara, tal com està l'equip, crec que es pot aprofitar mentalment. Clar, i això et pot reforçar. Has de guanyar temps perquè recuperes lesionats. No hem de perdre la vista... que Koeman, a nivell de lesions, no ho ha tingut fàcil. Eh? Mm. Les baixes de Piqué i Ansu Fati són capdals, Sergi Roberto, alguna que hi ha hagut també de Dembélé, Coutinho, és veritat, i tot el Sarau amb Messi de l'inici de temporada. I després, no és per treure-li responsabilitat a Koeman, però hi ha hagut errades grulleres que jo crec que al Barça li han tret mínims 5 o 6 punts. Sí, d'acord. I tu veuries ara la Lliga d'una altra forma. No manaries a la Lliga... Sí, però les errades les ha fet el Barça, eh? Clar, no? vull dir que... Sí, però que ha dit que Piqué Neto a Vitoria... Sí, bé, però et penalitzen... L'entrenador, no sé jo a quina culpa té. No, ja t'entenc. I jo de Piqué... No, però posa una mica l'equip on és, no? La tendresa d'un equip encara verd. Que, per cert, a mi el que més em preocupa d'avui són les molestes d'Araujo, eh? Sí. Perquè una jo altra... crec... Digues... Sí. No, una altra cosa preocupant d'avui és l'expulsió de la Fuente. Ja sabem què ha passat, sí. Segons l'acte, que és que ha estat expulsat per el següent motiu. Dirigir-se a los integrantes del cuerpo técnico adversario en los siguientes términos a voz en grito. Eres un subnormal payaso. Home. És a dir, aquest insult que deia la Marta es confirma en els termes subnormal i payaso dirigits al cuerpo técnico adversario. Doncs absolutament... prioritat per corregir ja, perquè, clar, vull dir... És que, bé, no cal insistir. Crec que abans ja hem dit tot el que havíem de dir. Però ara l'Albert m'ha portat el tema acte i jo estava en un altre. Araujo. El tema Araujo. No sabem quina gravetat tenen les molèsties. No se l'han mirat encara els metges. Titi ha resolt bé l'accident. Sí, bon partit, eh? Tens tan poca expectativa. Però ha resolt bé l'accident amb aquella sensació de... Doncs ara que descansi una mica ja tornarà, aquella, no? Aquella imatge en què no ha pogut rematar... Que no ha aixecat la cama, sí, a la primera meitat. Aquella m'ha fet patir i també el moment de la lesió, però és veritat que el conjunt del partit no li pot retreure gaire res. I ha dit una cosa a Koeman que hi estic d'acord, que a la sortida de la pilota li dona velocitat... Sí, li dona passades claredat, directes, passades directes. Això ho veu molt bé. Ara, no transmet consistència, i ara mateix Araujo a mi em sembla un jugador... que el Barça el necessita, a més de la lesió de Piqué, i haurem d'estar pendents d'aquestes molèsties, no? Va tenir unes molèsties abans del partit, que va acabar jugant contra la Juventus, va estar 7 partits després sense jugar, en aquell sí que va forçar els 45 minuts, i era una lesió al bíceps femoral cama dreta. També té afectada la cama dreta i la cuixa. Però avui no sabem què és. No sabem quina musculatura en concret és, però és la mateixa cama. Que no sigui res. No, haurem d'estar pendents. Estem d'acord en que Araujo ara mateix és jugador indiscutible pel Barça? Sí, totalment. Bernat? Totalment. Sí, sí, eh? Sí, sí. A més, és que és ara i la sensació que ho serà durant anys. Bé, doncs, avui però aprovem un tití, eh? Sí, sí, vaja, jo crec que ha fet un partit bo. Carles, has fet examen, no, al laboratori? 65 intervencions, 6 pilotes recuperades, cap pilota perduda, ha intentat dues passades de mèrit, li han sortit prou bé, 4 refusades... Quan dius prou bé, vol dir que li han sortit bé, no? Sí, el que no l'ha pogut recollir el davanter, però no era per l'errada de la passada, sinó per anticipació del rival, i ha rebut una falta i no n'ha comès cap. Jo crec que un partit senzill, però tot el que ha fet ho ha fet bé. Sí, no l'hem vist córrer enrere, no? No. Que era on el veiem patir, que pràcticament no podia sprintar...
tampoc jo ha hagut de... Aquí és aquesta és la clau. La clau és aquesta. Quan ha de córrer cap enrere, per mi les darreres referències són un drama. Ara, tant de bo hagi millorat perquè va entrenant i deu guanyar també en físic. Sí, el que passa és que aquí el que el Xavi ens ha explicat moltes vegades és que tres partits seguits no es pot jugar, no? Per tant, no, doncs mira, avui ha resolt un accident, però si Araujo pot tornar, jo crec que... No, igual pot jugar aquest i el de la Real, no? Sí. I el tercer ja, Araujo. No. Vale. No? doncs bé, vist així, aguardem Araujo fins al cap de setmana. El que ha tornat avui és Minguesa, després de dos partits de quedar-se a la banqueta, i quan ha acabat el partit ha parlat. Deia això. Molt content per la victòria. Portem ja quatre seguides fora de casa, que era una cosa que ens estava costant. I, bueno, molt content pel treball de l'equip i per les tres victòries que portem aquest inici d'any, i era important seguir guanyant. És curiós el futbol, no? Hi ha hagut partits on heu tingut moltes ocasions, sense anar més lluny, contra l'Òscar la setmana passada, i en canvi avui, que heu arribat menys vegades a portera, us heu anat al descans amb un 0-3. Això també significa un petit canvi de dinàmica? Bueno, nosaltres seguim treballant igual, seguim fent els entrenos igual. L'efectivitat ha sigut millor, jo crec que havia d'arribar algun dia que entressin les pilotes, i jo crec que això ja... d'aquí endavant ja serà més habitual, i que entraran més gols, treballant en defensa com hem treballat, tant els que pressionaven a dalt com les vigilàncies darrere, hem estat molt bé, i aquest és el camí a seguir. I et faig l'última, Òscar, a l'escalfament Araujo ha notat aquestes molèsties, al final el teu company a l'est de la defensa ha estat un pití, no era fàcil, no havíeu jugat encara plegats d'inici, la sensació és que us heu trobat molt bé i molt sòlids, i que tu sobretot ha fet la sensació que has actuat una mica més de batara, perquè ets el jugador que sumava més minuts ara a l'est de la defensa. Bueno, sí, m'ha passat això de Ronald, però ha entrat Samu, ha estat molt bé, ha fet un molt bon partit, i s'ho mereixia després de tant de temps i de tants entrenos i tot, i m'alegro molt per ell i espero que continuï així. Vinga, sí, un tití que han fet parella de centrals per primera vegada i que no han rebut cap gol. Vull fer un bloc petitet sobre les declaracions de Koeman sobre Riqui Puig, on ha volgut com... dir que ell no vol personalitzar i que estava parlant de la gent jove. M'ha cridat l'atenció que ha dit Riqui, Conrad, Mateus i Júnior. Júnior vol dir Júnior Firpo? Sí, sí. Que és el posen al mateix sac que... 24 anys, no és tan jove, Riqui 21, home, Mateus 22, Conrad 19. Que és Júnior. Sí, però Júnior és el primer que es vol treure de sobre. Ja, però l'ha posat en un grup de gent jove que m'ha sobtat molt que Júnior formés part de tot això. L'heu sentit, això que ha dit? Sí, jo també he pensat... Sembla? Jo crec que ell ha identificat que és un flanc on pot perdre, no sé si autoritat, o el poden atacar, o pot patir. Que té una ferida oberta. I l'ha volgut tallar. Amb la roda de premsa de l'altre dia, i avui aclarint-ho bé, perquè era una resposta que sabia que li plantejarien aquesta qüestió, i la tenia preparada. A mi em sembla intel·ligent la resposta. I li ha donat minuts avui. Sí. Per trencar el gel. Jo crec que està bé que tanqui aquesta via d'aigua, però també crec que és obvi que el Koeman algun cop ha parlat, i sobretot, sota el meu punt de vista, es referia a Riqui. Ara ell pot dir que no, i està bé que tàcticament i estratègicament digui que no va per ell, però jo crec que sí que ho deia. I també és possible que ho digui perquè, si sap que Riqui no es vol moure i no està disposat a sortir, home, doncs per què perllongar això? Escolta, doncs respectem-nos, tu estàs aquí, ets un jugador més, i quan jo cregui et dono els minuts i no alimento més aquest debat, perquè no aporta res positiu, la veritat. Bernat és bo, no? Tancar aquest debat, o intentar tancar-lo, que no sé si, jo crec que no es tancarà, però bueno, com a mínim hi posa la seva part. El que passa que per mi el problema és... l'origen del problema és en una cosa que no entenc, que és, veient els minuts de Riqui, aquesta obsessió de Koeman de no voler-lo a la plantilla. De veritat, creieu que aquest futbolista... I és que no vull semblar que parlo d'ell perquè el defenso, perquè... No, perquè n'he parlat sempre. Algú ha vist el quart d'hora d'avui de Riqui? Creieu que no és d'un jugador que pot estar a la primera plantilla i tenir minuts? Jo no, sí, que hagi de ser titular. Sí, i més amb el 4-3-3, que caminen cap allà. Cada cop que surt, excepte, clar, quan li dona dos minuts contra l'Eibar, és un jugador que demostra que pot ser perfectament útil aquesta plantilla. Us diré més que Trincao, per exemple. Sé que són posicions diferents. Jo crec que és una qüestió del dia a dia, de química, de lo que ell creu que hauria de fer en el dia a dia i potser no fa. Jo crec que és això, perquè com tu dius, a mi m'agrada. Això s'ha instal·lat, perquè... El veig un jugador diferent, un jugador que aporta coses al Barça. Ara,
pel que sigui, no li entra a Koeman. Bé, és que aquest és el problema, que jo no entenc com no li pot entrar, si és que cada cop que juga ho fa bé. Jo no dic que sigui un escàndol o un pilotador, però és un jugador. Jo vaig sentir el Lluís Canut, que crec que té bona informació. Jo el vaig sentir, jo crec que va dir alguna cosa així com que hi havia entrenos voluntaris, que hi havia qui es quedava i hi havia qui no es quedava. Tampoc és un escàndol que... Que són voluntaris, eh? Que són voluntaris. Bé, però comencem per aquí, no? També. Hauríem de veure quants entrenaments voluntaris s'han fet aquesta temporada, eh? També generen... Em sembla que han sigut poquíssims. També genera una percepció... A mi em sembla que ha sigut un. Bé, jo crec que tot es va torçar també al Gamper, on que Riqui Puig quedés fora també va semblar que el món queia. És que tampoc passa res perquè l'entrenador del Barça digui que un jugador agafi minuts a fora per després tornar. Vull dir, jo... Ara, si ens quedem sense Júnior, si la voluntat és que marxin Júnior, Riqui... No, però jo no crec que... Ha parlat de que volia que marxessin, no... Que tinguin minuts fora, sí. Ah, els quatre. Això, sí. Sí. Jo vaig parlar ahir de joves i avui ha volgut matisar que no es referia només a Riqui, que referia a tots aquests. Clar, si tu ja tens la plantilla curta... Jo crec que ha dit que havien tingut pocs minuts però en la resposta d'avui, però no he tingut la sensació. No, els posa la rampa de sortida. Sí, sí. Jo ho entès així, clarament. Bé. Júnior, jo crec que amb Júnior el que també està fent forat és que pugui venir algú. Que ell li vagi bé que vingui. Sí, és una opció oberta. Per cert, Borda, que Messi descansi ho hem d'acceptar amb la normalitat de no dedicar-li temps ni d'anàlisi. No, és el normal, no? Gestió impecable de qui hagi participat, que segur que han participat Koeman i Messi. I impecable. Ell ha volgut escenificar, jo crec que també la seva sortida, sí. Saludant tothom, ha faltat que saludés el banqueta rival, que això formava part del guió, i que tot funcionava. De la Fuente no hi era. No l'ha pogut saludar. Tan obert i tan educat. Anava a dir que diria que ja no s'hi imatge és que Koeman li pregunta Messi pel canvi. Sí. Com va fer Luis Enrique en el seu dia, em sembla... Sí, però Luis Enrique li va dir que no, eh? Sí, però és que és un altre moment. Jaume, Pamplona? Minut 20 de la primera part, sense ocasions clares, Osasuna 0, Madrid 0. Recte final. La TDT a Catalunya Ràdio. Quin bon partit avui! Es nota que els jugadors estan en forma, perquè és tan important cuidar-te bé, sobretot si tens colesterol alt. I ara més que mai, hauríem de recuperar el control del nivell de colesterol, ja que és el responsable del 60% de les malalties del cor. Per això, passi el que passi, no ho podem deixar estar. Cuida't amb un Danacol al dia, que t'ajuda a reduir el colesterol alt de forma 100% natural. Els seus estudis clínics avalats per la Fundació Espanyola del Cor ho confirmen. Danacol funciona. Vegeu-ne les pautes de consum a danacol.es. Si preneu medicació i durant l'embaràs o la lactància, consulteu amb el metge. Obrim el córner de la TDT, un espai on els oients podeu opinar sobre el partit del Barça. Envia una nota de veu al 607 0709 28. Recorda, 607 0709 28. Realment estrany. Els mateixos jugadors, mateix entrenador, i ara els dona les ganes de jugar i ho estan fent força bé. Realment és increïble. Bona vesprada, soc Josep de València. I ara, hora que guanyéssim un partit plàcidament, sense ensurs, i amb una miqueta d'alegria amb els davanters i el joc. Barça sempre! Bé, partit còmode, que ja tocava. Bona ratxa de victòries per assentar la tercera plaça. Doblet de Griezmann per agafar confiança. Partit correcte d'un Titi, que ha tornat a la seva retirada. I ara pensa en la Supercopa, que tot i que no sigui el títol que més il·lusió faci, és un títol que ja va bé guanyar-ne algun en aquests temps. Bon partit avui, malgrat el rival, jo penso que ha estat molt fluix, però bé, l'important és que anem sumant, mica a mica, i paciència. Vinga, bona tarda. Messi, com sempre, el millor. I jo em pregunto, com hi ha pogut haver aquest temps gent que hagi dubtat de Messi? Messi és el millor i no ha de marxar. Aquí na Sebastiana des de Bunyola, Mallorca. Gerard, senyor Koeman, més Riqui Puig. Bona tarda, Josep Maria des de Sant Feliu, de Guíxols. Un favor, si us plau, els que parlàveu malament del Messi, no ho feu mai més. No ho feu mai més. Si us plau, us ho demano. Gràcies. Doncs el partit m'ha semblat un partit, diria que il·lusionant, perquè avui ha tratat el Barça que jo recordava, i jo avui me quedo humilment amb un nom, el nom de Riqui Puig. Cada cop que ho veig, aquest xicot em meravella. És impressionant la visió que té, la perifèria. Diria que Riqui Puig és igual a Xavi més Iniesta.
El córner de la TDT. 607-07-09-28. Bé, hi ha passió per Riqui Puig i també adhesió a Messi. Jo... Què, Bernat? Ai, Fernando, jo què? Crec que era el Bernat, fingint una altra veu. No ho faria mai, no fa mai això, Bernat. Fa veus. Escolta'm, Sònia, qui ha guanyat la samarreta, aquesta samarreta no tan desitjada? És veritat, el Jaume, no? Que m'ha dit que ho faries tu. Fem la cobertura. Error meu. Jaume. Ja tenim el guanyador d'aquesta samarreta de regal de Reis de la TDT. És el Jordi Martínez, que a Twitter es diu JJScratch22 de Vilafranca del Penedès, que s'endú aquesta samarreta, podrà triar la talla, el nom i el dorsal. Molt bé. Al final hi ha hagut participació rècord, eh? 5.695 persones han participat en aquest... Sí, sí. Amb això omplim algun pavelló de bàsquet. El de Manresa, quanta gent hi cap, Ernest? 5.000 persones. Doncs mira, encara se'n sobren 600. Com va el partit? Ha reaccionat el Manresa o no? Sí, ha reaccionat i està perdent de 4 el Manresa, ha guanyat de 4 el Barça, però fins al punt que el Sara Jessica Bixos a l'anterior temps mort ha acabat tirant la pissarra per terra. Mm-hmm. Està emprenyadíssim amb els seus jugadors perquè han començat bé i de moment el Manresa està dins. Quin és el resultat? Ara mateix Manresa 36, Barça 40 i estem a 2 minuts i mig al descans. Queda molt. Gràcies, Ernest. Veritat o mentida? A tu, Ricard. Veritat o mentida? Veritat o mentida? A la TDT hem parlat dels joves, però ens hem de preguntar què és més útil per acabar triomfant al Barça. Bernat Soler, comences tu. Val més la pena entrenar el primer equip i esperar que sortir cedit en un equip de primera. Veritat o mentida? Veritat. Xavi Campos. Mentida. Carles Domènech. Veritat. Fernando Polo. Veritat. Marta Carreras. Veritat. Marc Domènech. Veritat. Albert Mora. Mentida. Jordi Borda. Mentida. Sònia Oleart, després m'ho dius. Ricardo Torquemada. Mentida. I Jaume Ramon. Jo diria depèn, però veritat. 3, 4, 5. 6 veritats, 4 mentides. Molt bé, això està bastant igualat. Puc preguntar una cosa abans d'entrar en el fang? Sí. A Pamplona què? A Pamplona què? Què vols dir? 0-0. Sí, tranquil, no ha passat res. I neva. Encara no és massa aviat. No, encara no. Va, entra el fang. No. Mentida. Per què mentida? Els mentides. Bé. Perquè ha de ser possible que algun jugador jove pugui sortir a fora, curtir-se i després tornar... Per què us agrada tant aguantar el Barça, encara que no es jugui? Perquè quants han marxat de cedits i han tornat amb èxit? I quants dels que s'han quedat aquí... És que potser no tornes amb èxit, però et fas un jugador de primera divisió de màxim nivell. Però tu has d'esgotar les teves opcions de triomfar al Barça. I ja recordo, sempre diem, sí, quan Xavi Ferrer se'n va anar al Tenerife. D'aquí poc serà hàbil. El Tenerife i desapareixerà. I recordo Veiem el cas de Xavi Ferrer al Tenerife, gran lateral, tot sigui dit. El que penso és que hi ha jugadors que són perfil Barça i això vol dir que fora no tenen per triomfar. O sigui, alguns sí. Alguns clar, sí. Clar, aquí no posem el que propis. El que no triomfarà Can Barça. Clar, aquí, o sigui, el que ha de triomfar Can Barça, per mi s'ha de quedar perquè a fora no sabran interpretar el seu joc, no trobarà un equip, un context per jugar de la seva manera. Jo crec que aquest perfil de jugador, si és molt bon jugador, s'adapta. Jo també. Clar. Jo també ho crec. Home, el Getafe igual no, però... Però el Cucurella s'ha adaptat bé al Getafe, sí, Si però... estigués cedit... Jo ara estava pensant en Riqui Puig. Clar, és que tots pensem sempre en el mateix. Doncs si pensem en Riqui Puig, diguem un equip de primer on podria jugar Riqui Puig. Real que seria el titular, eh? Real Societat. Bé, jo crec que hores d'ara amb l'equip que hi ha a la Real... Bé, jo per estil de joc... Sí, òbviament, doncs seria un model, seria un de 18... Però aguantar sense jugar és un risc espectacular, perquè potser te n'has d'anar després sense jugar i has perdut 2 anys de la teva vida. 2 anys bàsics. I a més, seguint la lògica del que diu el Carles, després tampoc serveix per ningú. Jo és que crec que costa tant arribar al primer equip del Barça. Bernat. Costa tant que dius... Això ho han fet jugadors com... Espera, Fernando, posa't els auriculars, que si no... Sí, però és que és el retard. Vaig amb retard, és veritat. Dic que això ho han fet jugadors com tan mítics com Iniesta, o no tan mítics, però igualment prou importants, com Sergi Roberto. És a dir, aguantar el primer equip del Barça amb unes temporades on no jugaven gaire i no marxar cedits. Home, Iniesta, l'ostracisme de Riqui Puig no la va batir, no? No era titular. Però els números d'Iniesta... No, però els 2 primers anys d'Iniesta al primer equip del Barça, que són equiparables als d'ara de era més jove, potser. Juga més o menys, eh? Molt més. No.
6 partits titular amb Van Gaal i Antich, i 8 partits amb Rijkaard. Van Gaal i Antich és quan puja. A la final de París quants anys té? A la final de París té 22. I no, no és titular, eh? No, no, per això. És que, sí, perquè us ho dic, resumiré. Iniesta no és titular al Barça fins a la seva cinquena temporada del primer equip. I Sergi Roberto no és titular al Barça fins a la seva sisena temporada. Però la vida no és sempre igual per tothom. Clar. Si no, tots seguiríem els mateixos fulls de ruta i arribaríem al mateix lloc. Ja, però, ara digueu-me el cas contrari. Jugadors que han marxat cedits i que no sigui Xavi. Però és que la vida, per mi a la vida, no tot és triomfar al Barça. Hi ha molts jugadors que han pogut sortir i que s'han convertit en futbolistes de primera divisió, que si haguessin aguantat aquí, potser no haurien pogut jugar mai a primera divisió. Però vaja, tanquem aquí un moment. Araujo, Marta? Sí, bones notícies per tancar la transmissió. Com a mínim són les sensacions que ara mateix tenen des del vestidor, que sembla carregat i prou. Demà més proves i, per tant, més exactes. Però les sensacions són bones, sembla que està carregat i prou. I no de punyetes. La transmissió d'en Torquemada. Així doncs ens fa mal la gola, eh? A veure, obre la boca i digues a... Barça! Ja ho entenc. Prova de cridar menys i aplaudir més. Tranquil. En els teus moments A, estem amb tu. Assistència sanitària. Partner mèdic oficial del Futbol Club Barcelona.